Al matí de Catalunya Ràdio. Vostès per què aposten? Nosaltres apostem per, com a mínim, arribar a la consulta amb, amb totes les raons democràtiques de la nostra banda. I per arribar-hi tots junts. No, em refereixo a, a quin és l'esquema ideal que, que busquen per Catalunya. Doncs uh, uh, nosaltres sempre hem apostat per una proposta federalista real amb l'estat espanyol, per un encaix federalista de Catalunya a Espanya. Però, sincerament, uh, fa de mal uh, entendre o fa de mal defensar quan la resposta del govern espanyol, sigui qui sigui qui, qui hi ha governat, és sempre no entendre, no defensar i no voler-ho. Per tant, ara no ens tanquem a cap uh, escenari, que no sigui el de que aquesta consulta es faci i insisteixo que es faci bé i que hi arribem tots catalans, tots els catalans i catalanes conjuntament. És a dir l'últim que podríem, eh, que hauríem de fer és que el procés democràtic de fer una consulta a Catalunya el que partís és Catalunya. Uh -huh. no? I és evident que hi ha aquí també està intentant que la consulta sigui un xoc d'identitats, un catalans contra catalans uh -huh. i això és el que nosaltres intentarem evitar de totes totes. El primer pas que és fer la consulta uh -huh. i després és quin quina és la pregunta que fem a la consulta. Uh -huh. I aquí hem de veure quines forces polítiques sumen o quines no. Uh -huh. Uns federalistes apoyarien una consulta amb una pregunta independentista? No sé si hauríem d'intentar fer una pregunta que, uh, que suscités un tipus de resposta o una altra. El que hauríem d'arribar és a fer una pregunta que unés, no? que, representés a la majoria de la gent i, que, i construir-la entre tots, precisament. No? La bondat d'aquest procés i de que hi arribem junts és que tothom se senti còmode en el procés. I jo estic segura que Depèn de com hi arribem, no? de quin hagi sigut el procés intern a Catalunya, i també la resposta contínua del govern espanyol farà que gent amb sensibilitat federalista o amb sensibilitat independentista acabi defensant el mateix. Mm -hmm. Un exemple és el que, el que hem fet des d'Iniciativa, on hi ha gent més independentista, hi ha gent que és més federalista i que ho ha defensat des de fa anys no? en el Parlament i en el Congrés, i que, en canvi, estem avançant conjuntament en defensar que ara el que importa és que aquesta consulta es faci, es faci bé, i es faci conjuntament. I i, i fem des de sensibilitats diferents. Jo crec que en el procés d'acabar de definir la pregunta i acabar de poder-la fer, també hi arribarem junts, perquè és evident que és el dia a dia el que et va marcant també la postura política que vas prenent. Les polítiques amb una moneda que és l'euro no venen marcades ni tan sols mm -hmm. des d'un de, estat com, com l'espanyol. Vostès proposen tot un canvi. Es pot fer des de Canviar-ho de tot. Per canviar-ho tot s'han de pagar els deutes, sí o no? Doncs, eh, hi ha una part del deute que hem de seure i pensar d'on bé i i si és ara que l'hem de pagar, és a dir, en el moment en el que no podem fer front a situacions de no ja només de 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 gravetat o de situacions de, amb persones que ho estan passant malament, sinó situacions d'emergència greus entre la població infantil, entre la gent que no té llar, entre situacions de fins i tot de fam a casa nostra, és prioritari que paguem el deute o els interessos del deute a entitats financeres que poden aguantar molt més que qualsevol <coughs> família a cobrar aquest deute? És a dir, és, ara estem pagant aquell famós canvi de la Constitució, l'article 135 de la Constitució, que és a dir, el deute financer els bancs passen per davant de les persones. Doncs nosaltres ho qüestionem, ho vam qüestionar aleshores, vam dir que tindria conseqüències en la vida de la gent i les està tenint. I per tant, sí, clar que qüestionem el deute. Si el deute significa deixar de pagar doncs a les entitats del tercer sector perquè atenguin a gent gran i, en canvi, d'haver de pagar el deute financer o peatges a l'ombra de coses que hem construït però que podríem anar pagant doncs allargant aquests terminis o fins i tot qüestionant-ho. Per tant, no és un bloc homogeni de dir es que si no pagues ho hem de pagar tot i ara. Nosaltres creiem que, que podem seure que i renegociar. Els que demanen que paguis són els fiadors. En una part sí, però en una part també hi ha no només entitats bancàries, i hi ha també, doncs això, no? grans empreses, eh, que tenen molt més coixí avui que les famílies. I sobretot que... Eh... Qüestionem, no? que bona part de tot plegat no? del, del finançament avui dels estats ve també sobre una gran estafa. És a dir, el Banc Central Europeu està deixant a les entitats financeres, a les entitats bancàries, a un 1% o poc més, i aquestes deixen en els estats a un 5%. Escolti, el negoci és rodó. I, a més a més, els estats no atrapen. No? I, i, I han de pagar aquests major interessos a costa d'anar retallant els nostres serveis públics o d'anar retallant de forma estructural... Els els nostres drets socials, doncs aquí n'hi ha que se n'està beneficiant. Per això diem que l'austeritat no és neutral. Per això diem que, més que austeritat, és una estafa, perquè n'hi ha qui, qui, qui s'està lucrant, no?, d'aquest sistema de pagament. Per tant, no és un problema d'impugnar el deute tot i res i declarar-se insolvent. És un problema de seure i, i part d'aquest deute renegociar-lo. Nosaltres ho vam plantejar al Parlament ara fa 15 dies. Ens en vam sortir en una part. Ens en vam sortir, per exemple, en demanar que el, el govern de la Generalitat eh, anés a Brussel·les, anés a Europa a demanar a explicar les conseqüències que té l'austeritat a Catalunya i a te, també a reclamar un canvi a les polítiques d'austeritat i hem vist amb sorpresa com el president Mas ha anat a Brussel·les, precisament aquesta setmana, i en lloc d'explicar això els ha explicat una altra cosa, no? Doncs faria bé de dir-los què està passant a Catalunya per culpa d'aquestes polítiques d'austeritat que s'imposen a tota Europa, no només aquí. Eh? L'obertura a moviments directament eh, ciutadans al uh -huh. marge de... De les sigles de polítiques. De les polítiques. Sí, sí. Aquest és el nou camí que, que cal recórrer? És que la gent que se n'estan sortint fent coses de manera diferent, no?, sense intentar doncs, des del cooperativisme, des de la la gent de Som Energia, que està produint energia i llançant-la i no donant a l'abast amb la gent que, no, que s'apunta al seu sistema de generació energètica, amb la gent que des de cada barri està eh, constituint cooperatives de consum ecològic, amb la gent que està muntant empreses de, amb un caràcter diferent i intentant doncs, amb el benefici social. Eh, la gent que avui està recollint no, signatures per una ILP de la renda garantida, entenent que no hi ha dret, no, que el que no podem suportar és que hi hagi gent pobra a casa nostra i que tenim riquesa suficient eh, per garantir que no hi hagi ningú que dormi al carrer. Aquestes són les petites revoltes no?, que estan enfrontant-se a l'austeritat. I això, el que nosaltres proposem, o el que nosaltres entenem, és que això és el que, això és l'esquerra que hem de construir no? i a partir de la qual els partits també ens hem de posar doncs, al costat, a davant, al darrere, a cada moment, per fer una cosa més àmplia. No? Probablement ser el fil que vagi teixint no? eh, totes aquestes aliances. Avui no es pot entendre no? eh, un front que vulgui canviar les coses, que, que, que construeixi una alternativa o una esperança, si no és no només des de la suma de sigles de partits, sinó amb la gent que ja ho està fent, també. Senyora Camats, moltíssimes gràcies per visitar-nos aquest matí. Moltes gràcies a vosaltres. Ara, més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio amb Manel Fuentes. De dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara, més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara, més que mai, Catalunya Ràdio.